Bé, doncs bona tarda. Estem a uns dies a les portes d'uns judicis contra el dret a l'autodeterminació i des de la CUP Crida Constituent volem remarcar que no volem permetre en cap cas que sota cap concepte durant aquests judicis es produeixi un context de normalitat. Entenem que aquests judicis podrien sentar un precedent de normalització de la repressió i això és el que no volem, que aquests judicis sentin aquest precedent. Per altra banda, també entenem que aquests judicis contra el dret a l'autodeterminació són precisament la punta de l'iceberg d'un degoteig de retallades i vulneracions de drets civils, socials i polítics que estem vivint. I per tant, davant d'aquesta situació, no ens podem quedar a casa, no ens podem quedar paralitzades i és hora de mobilitzar-nos, de coordinar-nos i de sortir. Això només ho podem fer des de la nostra acció política, des del nostre dia a dia i des de la nostra organització en tots els municipis. El que cal és que puguem acusar i puguem acusar a l'Estat i els seus aparells repressius molt més enllà de la sala del Tribunal Suprem. Aquesta acusació només la podrem aconseguir establint un diàleg, entre el dins i el fora, un diàleg entre la sala del Tribunal Suprem i allò que passa als carrers, unes mobilitzacions que precisament tenen aquesta finalitat d'acusar els aparells repressius de l'Estat. Per tant, nosaltres entenem que cal coordinar-nos i cal organitzar-los i, per tant, que no podem ni restar passives ni restar al marge d'aquesta situació. La CUP, Crida Constituent, el conjunt de l'esquerra independentista i el conjunt de l'esquerra anticapitalista hi vam ser durant l'1 d'octubre, hi vam ser durant el 3 d'octubre, també hi vam ser durant el 8 de novembre. I que no quedi cap dubte que hi tornarem a ser i que hi tornarem a ser tantes vegades com calgui. Però també hi serem i sobretot amb unes mobilitzacions constants davant d'aquests judicis que jutgen el dret a l'autodeterminació i que jutgen, per tant, també la voluntat popular del nostre poble. Per tant, en aquest sentit, nosaltres emplacem a tot el moviment popular en defensa del dret a l'autodeterminació, a tots aquells actors polítics i socials que van fer possible l'1 d'octubre, a treballar de forma intensa perquè no hi hagi ni un sol barri, ni un sol poble, ni una sola ciutat en la que entitats, organitzacions, associacions, sindicats, assemblees o comitès no es trobin, com ho vam fer a l'1 d'octubre i el 3 d'octubre i el 8 de novembre, per coordinar-se i decidir les imprescindibles i necessàries mobilitzacions que necessitem per lluitar per la democràcia, per l'autodeterminació i pels nostres drets civils, polítics i socials i fer-ho, sobretot, des del primer dia de judici. En un moment en què la situació de vulneració de drets és greu, en la que veiem com els aparells de l'Estat, ja siguin els cossos policials estatals, els cossos policials autonòmics, l'aparell judicial o els aparells institucionals, tant estatals com autonòmics, estan criminalitzant i perseguint la dissidència i la protesta política, entenem que és un moment en el que no hi ha lloc ni per les rebaixes ni per les cessions. I per això, des de la CUP Crida Constituent, demanem als partits sobiranistes que deixin de banda la lluita electoralista, que se centrin en aquestes mobilitzacions populars, que deixin enrere els seus interessos particulars i responguin no als seus interessos, sinó a les necessitats i als drets de tot el poble. Per què? Doncs per plantar cara a la repressió, per plantar cara a aquesta vulneració de drets i per fer-ho al costat del moviment popular en defensa del dret a l'autodeterminació. Malauradament, durant aquest any de legislatura i durant tots els aconteixements que han estat passant,
podria arribar a semblar que ara mateix aquests partits sobiranistes estan més preocupats per al rèdit electoral que no pas per la defensa dels drets i llibertats del poble. I per això demanem que des d'allà totes ens posem a treballar en la defensa dels drets civils, dels drets polítics, dels drets socials i del dret a l'autodeterminació. I bé, si teniu alguna pregunta, quedem a la vostra disposició. Sí, bona tarda, Maria, aquí darrere. Bona tarda. Sobre aquest últim missatge que explicaves, de, que demanàveu als partits independentistes que deixin de banda la lluita electoralista, no sé si això ho relaciones amb, la, amb tot el que ha passat aquest matí, des d'ahir al vespre, amb el recurs de Carles Puigdemont al Constitucional i la picabaralla entre Junts per Catalunya i Esquerra. No sé com heu vist aquest episodi de discrepàncies, un nou episodi de discrepàncies entre Junts per Catalunya i Esquerra aquestes últimes hores. No sé com ho heu vist des de la CUP. Gràcies. Aquest és un aspecte més de les situacions que hem viscut en aquest Parlament. Mentre alguns ens demana unitat, nosaltres demanem que aquesta sigui per respondre precisament als interessos col·lectius del moviment popular en defensa del dret a l'autodeterminació i no pas per respondre a determinats interessos electoralistes. Entenem que qualsevol acció que serveixi per denunciar la situació de repressió que estem patint és positiu, però que també cal que ens puguem posar d'acord i puguem iniciar o fer servir tots els instruments institucionals, administratius i també tots aquells instruments dels que ens dotem fora d'aquestes quatre parets per poder precisament fer valer el dret a l'autodeterminació. Sí, respecte a això de l'expresident Puigdemont i el president del Parlament, Roger Torrent, per una banda estàveu en contra de que suspengués la delegació de vot, però per l'altra sempre heu estat en contra de recórrer al Tribunal Constitucional, o almenys no li doneu legitimitat al Tribunal Constitucional. No sé en quina situació us deixa a vosaltres enmig d'aquest conflicte, o què n'opineu? Bé, a nosaltres no ens deixa en cap situació complexa. Entenem que qualsevol via que pugui iniciar qualsevol grup parlamentari amb la finalitat de defensar els seus drets davant d'aquesta onada repressiva és positiva. De totes maneres, ens agradaria que hi hagués una manera de treballar que fos més coordinada a l'hora de defensar-nos davant d'aquesta repressió. Això ens ensenya també la dinàmica que s'està cuinant prèvia a uns judicis que són uns judicis que no acusen unes persones concretes, que també, sinó que estan acusant a tot un poble per exercir un dret tan àmpliament reconegut com és el dret a l'autodeterminació. Però quan dius que cal una estratègia, una manera de treballar més coordinada, qui creu que s'hauria d'haver coordinat més? Junts per Catalunya vessant el Torrent? No sé, vull dir, exactament qui és el que no s'ha coordinat? Nosaltres el que entenem és que el màxim d'actors polítics i socials ens hem de coordinar per fer front a una situació repressiva que ens afecta a totes col·lectivament, però en cap cas posarem la responsabilitat o el barret de la responsabilitat en uns o en altres. Entenem que això és una qüestió de totes i que és col·lectiva. Escolti'm, hola? Sí, jo no li preguntaré si és coordinació o no. Vostè creu que és normal que l'expresident de la Generalitat demandi al president del Parlament sense avisar-lo? I a més el Tribunal Constitucional, jo recordo que vostès també, van votar aquí una declaració de sobirania que deien que el Tribunal Constitucional estava deslegitimat i no havia de dir res sobre Catalunya. I ara resulta que recorrem al Tribunal Constitucional. Vostè m'ho pot explicar una mica amb cara i ulls, més enllà de la coordinació i la mobilització i no sé què? Miri, qui recorre al Tribunal Constitucional és un grup parlamentari que té dret a fer-ho quan veu que els seus drets estan sent liquidats i els seus drets polítics en aquest cas concret. Quan parlem de coordinació, parlem d'una situació repressiva que ens afecta a totes i quan estem parlant d'això, a nosaltres ens hagués agradat que això s'hagués pogut comentar àmpliament i que ho haguéssim fet d'una manera més coordinada i que haguéssim fet servir tots els instruments que siguin necessaris per fer front a aquesta repressió. Però això no vol dir que nosaltres estiguem parlant d'una denúncia o una demanda davant del Tribunal Constitucional, sinó que del que estem parlant és d'una coordinació des de baix, horitzontal, assembleària, en la que participin tots els col·lectius que van ser claus en la
en l'elaboració de tots els preparatius de l'1 d'octubre i que aquesta coordinació i aquesta organització es torni a recuperar, perquè nosaltres entenem que no hem d'oblidar l'objectiu polític que ha portat aquestes persones a patir repressió, i aquest objectiu polític és l'exercici del dret a l'autodeterminació. Considera que la mesa del Parlament va vulnerar els drets de Carles Puigdemont, llavors? Nosaltres entenem que el Tribunal Suprem, quan fa una resolució, una interlocutòria, en aquest cas en la que suspèn a determinats diputats sense un motiu concret i únic i exclusivament amb la set de venjança i humiliació contra un poble i contra aquells que van defensar l'exercici del dret a l'autodeterminació, és una situació que nosaltres no podem tolerar i que, per tant, parteix d'aquí aquesta vulneració de drets. Sí, però per aclarir-nos, parteix d'una interlocutòria del Suprem, però tu acabes de dir que s'han vist liquidats els drets polítics i que, per tant, es té dret a anar al TC. En aquest cas es va al TC contra un acord de mesa. És per aclarir-nos, l'acord de mesa també liquida els drets polítics de l'expresident Puigdemont? Nosaltres en el seu moment ens vam posicionar radicalment en contra d'aquell acord de mesa. Escolti, canviant de tema, vostè creu que és normal cridar al SARSA? Suposo que és, no sé, la revolució... No, perdona, això és una roda de premsa. Jo faig la pregunta, si ella no la vol contestar, que no la contesti. El que no faré serà anar al bar a fer una pregunta en una roda de premsa. El que sí que li demanaria és que si ens vol fer preguntes ho faci amb un to cordial i de respecte. No, jo faré les preguntes com jo vulgui. Vostè les pot contestar o no les pot contestar. D'acord, ella no les van contestar. Nosaltres serem lliures de contestar o no contestar la pregunta que vostè formula. Deixi'm plantejar-li amb la màxima cordialitat possible. Moltes gràcies. Vostè creu que és normal cridar salsa des de Suïssa? Miri, no li contestarem aquesta pregunta ni pel to ni per la ni perquè aquesta pregunta és absolutament inadequada per part seva. Segons el nostre criteri. Deixi'm tornar-li a preguntar. Vostè creu que és normal cridar-se des de Suïssa quan hi ha gent que està a la presó, però està aquí? No està a Suïssa, està a la presó, està a Lledoners. Vostès creuen que és normal això? Que una diputada que va fugir cridi ara alçar-se des de Suïssa? Nosaltres... Simplement el que diem és que no entenem el sentit de la seva pregunta i que, per tant, no formularem la resposta. Algú més té alguna altra pregunta? Doncs moltes gràcies. Sí. A las puertas de un juicio contra el derecho a la autodeterminación, nosotros llamamos a todos los actores políticos y sociales a organizarse, a coordinarse, a hacerlo desde barrios, pueblos, ciudades, hacerlo desde la base, de forma asamblearia y horizontal, igual que lo hicimos los días previos al 1 de octubre, el 3 de octubre y el 8 de noviembre. En este sentido, entendemos que debe existir un diálogo entre el dentro y el fuera y, por lo tanto, entre lo que se produzca dentro de la sala del Tribunal Supremo y la movilización que pueda existir en las calles con la finalidad de hacer frente a esta ola represiva y a esta liquidación de derechos civiles, políticos y sociales y, en concreto, al ejercicio y la defensa del derecho a la autodeterminación. Y entendemos que en una situación concreta de vulneración de derechos, que es muy grave y que entendemos que está siendo perpetrada por los diferentes aparatos del Estado, ya sean los cuerpos policiales, tanto del Estado como de la policía autonómica, o también por parte del aparato judicial o los aparatos institucionales, tanto estatales como institucionales, y en un momento en el que se está criminalizando y persiguiendo el derecho a la protesta, a la manifestación y a la disidencia política, no es un momento ni para cesiones ni para renuncias, y por eso pedimos a los partidos soberanistas que dejen de banda la lucha electoralista y que se centren en responder los intereses colectivos, que se centren en estas movilizaciones populares, que dejen atrás sus intereses particulares y que respondan precisamente a las necesidades del pueblo para plantar cara a esta represión y a esta vulneración de derechos que estamos sufriendo. Y además que lo hagan
al lado del movimiento popular en defensa del derecho a la autodeterminación, porque podría parecer muy a nuestro pesar que están más preocupados por el rédito electoral que no tanto por la defensa precisamente de los derechos y libertades del pueblo. En este sentido, llamamos al máximo de actores políticos y sociales y sobre todo aquellos actores que fueron claves en el 1 de octubre, en el 3 de octubre y en el 8 de noviembre a coordinarse de forma asamblearia desde la base y desde los municipios para preparar estas necesarias movilizaciones que hacen falta para romper con una situación de normalidad en un momento en que se está juzgando precisamente el ejercicio del derecho a la autodeterminación para que esta situación no siente un precedente y no siente una normalización de esta situación represiva. Doncs moltes gràcies.